no ens coneixeu, som la Tere i en Jordi. En aquesta ocasió aparquem la furgo i pugem a un avió per anar a París. Avui no hi ha carretera ni quilòmetres, només carrers, places i monuments. Si voleu passejar per París amb nosaltres, seguiu-nos. Avui ens acostem a la plaça de la Concorde i els seus voltants. Hi trobem l'obelisc de Luxor. Té 3.300 anys d'antiguitat. Pesa unes 230 tones. Va ser regalat a França pel virrei d'Egipte el 1831. Es va instal·lar a la plaça el 1836. La plaça de la Concorde està situada entre els jardins de les Tulleries i a l'inici de l'avinguda de Champs-Élysées, vora el Sena. Es va construir entre el 1755 i 1772, sota el regnat de Lluís XV. A banda i banda de l'obelisc hi ha dues grans fonts del segle XIX i simbolitzen el comerç marítim i fluvial de França. Avui és dia de museus i començarem per l'Orangerie. El museu és mundialment conegut pels nenúfars de Claude Monet. Hi ha 8 enormes panells que ocupen 2 sales ovalades. Les pintures envolten completament el visitant. Representen el seu estany de Giverny amb nenúfars, reflexes i llum. Monet va donar les obres a l'estat francès el 1922 com a símbol de pau després de la Primera Guerra Mundial. El museu et permet veure el pas de l'impressionisme de Monet cap al naixement de l'art modern del segle XX. Hi veiem escenes de carrers de Montmartre, d'Utrillo, retrats amb cares i colls allargats de Modigliani, experimentació en formes i cubisme de Picasso, paisatges de Derain i colors intensos de Matisse. Paul Guillaume, un dels marxants d'art més influents de París del segle XX, i el responsable de la col·lecció que es pot veure en gran part al Museu d'Orangerie. Va ajudar a promoure aquests artistes quan encara no eren molt coneguts. Al museu també hi trobem una reconstrucció de l'apartament del col·leccionista, així com la biblioteca amb molts quadres i escultures africanes. Anem a entrar a l'església de la Madeleine, a veure si ens agrada, qui sap. L'església de la Madeleine és un dels edificis religiosos més singulars de la ciutat, perquè no sembla una església sinó un temple grec clàssic. Es va començar a construir el 1764, sota el regnat de Lluís XV, però el projecte va quedar interromput per la Revolució Francesa. Posteriorment, Napoleó Bonaparte va decidir que l'edifici seria un temple dedicat a la glòria del seu exèrcit.
Finalment, després de la caiguda de Napoleó, es va decidir convertir-ho en una església catòlica, dedicada a Maria Magdalena. L'edifici es va acabar el 1842. Arribem al Palau Garnier, conegut com l'Òpera Nacional de París. Es va construir entre el 1861 i 1875, durant el regnat de Napoleó III. L'arquitecte va ser Charles Garnier, que curiosament era molt jove i gairebé desconegut quan va guanyar el concurs per dissenyar l'edifici. A la part superior de l'edifici destaca l'estàtua d'Apol·lo, símbol de la música i de les arts. La botiga va néixer el 1894. Va començar com una petita botiga de moda i gràcies a l'èxit va anar comprant edificis del Boulevard Haussmann fins a crear els grans magatzems actuals. El símbol de l'edifici és la gran cúpula de vidre de colors construïda el 1912. Ens endinsem als jardins, entre escultures, avingudes amb arbres i molt de verd, un dels grans pulmons històrics de París. Als jardins hi trobem la flama dels Jocs Olímpics del 2024. És especial perquè en realitat no crema foc de veritat. En lloc d'una flama tradicional de gas, utilitza una combinació de llum LED molt potent i vapor d'aigua provocant una boira molt fina. La llum il·lumina el vapor i crea l'efecte visual d'una flama que tremola i es mou, com si fos foc real. Els organitzadors dels Jocs volien que fos més ecològica, sense emissions de gas i més segura enmig d'un jardí històric. Tenim el Juli César. Arribem a la plaça Vendôme. Es va construir a finals del segle XVII. Es va dissenyar amb una forma octogonal molt regular, envoltada d'edificis amb façanes clàssiques i molt harmonioses. Al centre hi trobem la Vendôme Column, construïda per ordre de Napoleó Bonaparte el 1810. Està recoberta amb plaques de bronze. Segons la tradició, el bronze prové dels canons capturats en la batalla d'Austerlitz. A la part superior hi ha una estàtua de Napoleó vestit com a emperador romà. Ens trobem a la plaça de la Bastilla. Aquí antigament s'aixecava la Bastilla, una gran fortalesa medieval que servia de presó reial. El 14 de juliol de 1789, el poble de París va assaltar la presó de la Bastilla. Aquest esdeveniment va marcar l'inici de la Revolució Francesa. Avui en dia és un temple protestant, però la seva història és molt més antiga.
El seu origen va ser catòlic. Va ser construït el 1632 per l'Orde Religiosa de la Visitació. Durant la Revolució Francesa, el convent va ser suprimit. Al segle XIX, l'edifici es va convertir en temple protestant. A l'interior té una planta circular amb una gran cúpula, cosa poc habitual a les esglésies franceses de l'època. Per la tarda, després de fer algunes fotos, anem cap al Louvre, doncs tenim hora de visita. Arribem al Museu del Louvre. El complex és un gran palau en forma de U. Inicialment era una fortalesa medieval durant el segle XII, construïda per Felip II de França per defensar París. Amb els segles es va transformar en el Palau dels Reis de França, fins que la cort es va traslladar al Palau de Versalles. Es va convertir en museu el 1793, durant la Revolució Francesa. Hi trobem peces icòniques com la Mona Lisa. És el museu més gran i un dels més visitats del món. Té més de 35.000 obres exposades, que abasten des de l'antiguitat fins al segle XIX. La Galeria Apollon és una de les sales més espectaculars del museu. Va ser decorada al segle XVII, sota el regnat de Lluís XIV, amb un sostre ricament pintat i abundants daurats dedicats al déu Apol·lo, símbol del rei Sol. També s'hi exposen diverses joies de la corona francesa. Una altra riquesa del museu és els milers d'escultures que recorren la història des de l'antic Egipte i Grècia fins al Renaixement i el neoclassicisme. Que és un vídeo? Centauro. A cada pas apareixen escultures extraordinàries que travessen segles d'història i d'art. Tan sols mostrem una petita part de tot el que vàrem veure i fotografiar. És un lloc immens on la història, l'art i l'arquitectura es troben en un mateix espai. La seva entrada principal és la piràmide de vidre inaugurada el 1989. Avui ha estat un dia intens i esgotador, ple de descobertes i moments que ens han fet gaudir molt. Després de caminar i de meravellar-nos en tot el que hem vist, acabem la jornada deixant-nos sorprendre per un espectacle que la ciutat ens regala. I en el proper capítol aprofitem les últimes hores a París per descobrir alguns racons que ens han quedat pendents,
espais que no ens ha donat temps de visitar durant aquests dies. I és que aquesta ciutat sempre et deixa amb ganes de més i amb una bona excusa per tornar-hi.